Com van els preparatius dels vestits, Judit? Van més que bé, Laura, de categoria. Pensa jo que els fallers i les falleres lluiran perfectes estes falles. I un bon exemple d'això ens el dona Josita, que avui ha vingut a fer-se l'última prova d'este impressionant vestit roig. I Josita, ara que te'l veus, com veus el teu vestit? Precioso, estoy contentísima y aparte sobre todo que me lo haya hecho Victoria, que es una gran artista, tiene un don, hace lo sencillo importante y lo importante es sencillo. Para mí es la mejor y una gran amiga. Estoy contenta, gracias. La veritat és que estàs guapíssima. Sí que està guapa, sí. Laura, t'ha agradat? M'agrada moltíssim. Està i el roig, a més, és un dels meus colors preferits. Moltíssim, i és que estem a la botiga d'una gran indumentarista i una gran coneixedora de la indumentària valenciana com és Victoria Liceras, que la tenim també ací treballant en un coset per a l'ofrena, que és una de les coses que més estan demanant en estos dies. Victoria, molt bona vesprada. En estos dies previs a les falles, ¿cómo aneu de faena? Pues con mucho trabajo porque quedan las cosas de última hora, la gente que viene a probarse los retoques para la ofrenda o gente que viene para recoger cosas que están confeccionadas ya, como pueden ser pañuelos o pueden ser mantillas, ese tipo de cosas. O la ropa que ya tienen hecha que la vienen a recoger. Y en estos días supose que la faena será moltísima. Pues sí, hay mucho lío y sobre todo mucho estrés, porque todo el mundo se pone nervioso de pensar que están ya las fallas encima y creen que no lo van a tener, aunque todo el mundo llega siempre. O sea que eso seguro. I més si se posen en mans de grans professionals com és el cas de Victoria. Per cert, Laura, havia sentit jo per ahí que enguany igual t'animes a eixir en l'ofrena. M'encantaria. A veure si puc, si no treballem i puc eixir a l'ofrena i és un horari bo i m'encantaria. Victoria, ens diu Laura que a ella li encantaria eixir en l'ofrena. Quin traje li podríem fer a la nostra guapa presentadora? Laura es la Laura que yo conozco. Laura Grande, sí, claro que sí. Bueno, pues como ella es una chica alta, guapa, morena, yo le pondría un traje rojo, algo así que sea muy llamativo. A veure, com per exemple? Como por ejemplo, pues esta tela que tiene un diseño muy clásico. Com a mi m'agrada el roig, ja t'ho havia dit. Algo así, a ella le sentaría muy bien, seguro que sí. Además, ella I més si ho diu porque ya se ha vestido Victoria, segur. en otras ocasiones con la indumentaria popular valenciana. O sea, Bueno, Laura, ja tens traje. Si t'animes a fer-te el traje, ja saps que així pots vindre a esta botiga, aunque encara estem a temps o no estem a temps. Bueno, un poquito apretado, pero siempre se hace un hueco para los amigos. Gracias. Clar que sí, Laura, i així tens per a triar moltíssimes coses. Podràs veure com també, per exemple, hi ha bruses per als homes i moltíssimes coses més d'indumentària tradicional valenciana que podrem veure als carrers de València en els propers dies, en els dies de falles, així que ja les deixem treballant, que tenen moltíssima faena. Sí, gràcies, Laura. Moltíssimes gràcies, Judit, i un beset a Victoria des d'ací.